Bé, benvinguts i benvingudes a una nova sessió del cicle de webinars de Xarxanet. Com sabeu, cada mes ens agrada trobar-nos per compartir experiències, per parlar de temes d'actualitat i per abordar temàtiques que puguin ser d'interès per les entitats i pel teixit associatiu català. Val? Avui ens trobem aquí sobretot per abordar la temàtica del joc competitiu, val? Com a eina educativa per a la infància. Per treballar aquesta temàtica tenim amb nosaltres el Pere Bolet, el Roger Font i la Gemma Garcia, que són membres de l'equip formador del monogràfic de joc de l'Escola de Formació de Minyons, Escoltes i Guies de Catalunya. Sí? Llavors, si us sembla bé, ja sense més preàmbuls, dono pas a la Gemma, al Roger i al Pere perquè comencin a la seva exposició i després, el que us deia, donem pas a totes les persones assistents perquè pugueu dir la vostra. Així que, sense més preàmbuls, benvinguts, Gemma, Roger, Pere. Un plaer per nosaltres que estigueu aquí amb nosaltres aquesta tarda. Gràcies, Josep. Hola, què tal? Gràcies, Josep. Gràcies. Bé, nosaltres ja ens has presentat una mica. Avui, un dilluns a les 6 de la tarda, estem aquí per parlar del joc competitiu, del joc competitiu en la infància i el seu paper i potencial educatiu que té. Començarem. Ara compartiré pantalla, que tenim una presentació. Es veu, no? Sí. Sí? Vale, perfecte. Sí. Doncs començarem una mica. Com hem dit, primer farem una breu introducció sobre el joc. Aquí tenim diverses fotos, no?, de què entenem com a joc, no? I com podeu veure, doncs, el joc es desenvolupa en diversos contextos, no?, de diferents formes i amb diferents materials. I abans de tot posarem un breu vídeo que creiem que resumeix molt bé, no?, què és el joc i quin paper té. El joc és cultura. Ho és com a obra humana de transmissió de coneixements, com a eina per interpretar el món mitjançant la metàfora de les mecàniques del joc. El joc és criteri. Quan juguem, prenem decisions. Triar un camí mentre juguem ens ajuda a saber que a la vida real també som capaços de fer-ho. El joc és diversió. L'objecte del joc és l'entreteniment. És fer veure que, actuar. No hi arrisquem res d'essencial, més enllà de la glòria efímera de la victòria i la dignitat en la derrota. El joc és repte. El joc és progressió personal. Realitza i millora les capacitats de cadascú. No hi ha límits quan juguem. És un sentiment de superació constant. El joc és igualtat. Quan un grup de persones accepten respectar el reglament, s'estableix una complicitat, un compromís personal dins d'un pacte d'igualtat. No importa el sexe, l'edat o cap altra condició. L'altre és un jugador com tu. El joc és experimentació. Els jocs ens fan pensar i ens ensenyen a aprendre tant dels nostres errors com els encerts. Com l'esport entrena el cos, els jocs entrenen la raó i posen en joc les nostres emocions dins d'un entorn de seguretat. El joc és comprensió. Explicar un reglament als teus companys de joc representa un doble exercici de magisteri social i comprensió. Res no fa aprendre més que comprendre i explicar el que hem après als altres. El joc és sociabilitat. Compartir el temps i l'espai pel plaer d'estar junts és necessari, vital i cada cop més difícil de fer. El joc ens dona temps de qualitat en un entorn amable de comunicació personal. Jugar acosta els amics. El joc és coneixement. Jugar ens desperta l'afany de saber més sobre el tema que desenvolupa el joc, siguin mons imaginaris, sigui la història o sigui la matemàtica. El joc és el gran esquer per les ganes de saber. El joc és llibertat. El trampós i el que juga obligat per raons externes no estan jugant. Sense l'acceptació voluntària i sincera del reglament, no hi ha partida. Jugar és gaudir.
ara cadascú de nosaltres comentarà una mica les, aquest vídeo, no?, i què significa per nosaltres el joc. Comença el Roger. Doncs per mi el joc és un intercanvi de sentiments i emocions, vale? La qual, quan tu estàs jugant, pues, és molt fàcil, no?, estar amb els altres i estar allà i compartir un moment en què podem divertir-nos, en què podem estar una estona compartint, no?, i això és l'essència, no? Llavors, és molt bàsic perquè quan nosaltres estem jugant estem molt centrats en el que és el joc, no? Sigui el joc que sigui, no? Llavors, clar, quan estem centrats en això, ens oblidem molt de tot el que hi ha o el que tenim a les nostres vides quotidianes, no? I ens centrem en allò, no? I sobretot, quan juguem, si juguem, és per gaudir-ho, no? Per aquella essència de diversió totalment, de poder estar jugant, no? De compartir amb els altres la felicitat totalment. Llavors, el que és més interessant, potser, de tot això, és com gestionem aquestes emocions, no? Podem tenir emocions negatives, com podem tenir emocions bastant emotives, no? En el fet d'alegria, de passar-s'ho bé, com hem comentat, de riure, no? De compartir, pues, experiències, de... No sé, una mica això, no? I la qüestió és, el joc, com gestionem, no? Totes aquestes emocions, igual que les negatives, com les gestionem, no? I per mi això és el punt clau i l'ideal del joc. I per mi el joc, a mi m'agrada molt remarcar, no?, que el joc és un terreny fèrtil on imaginar i explorar les possibilitats, no? Crec que té un paper molt important, no?, la fantasia i la imaginació, no? Més enllà potser del joc simbòlic que juguem, no?, quan som més petites i petits, o inclús el joc de rol. Llavors jo crec que en aquest punt del i si, què passaria si, crec que, és que aquí hi ha el potencial, no?, del joc i també el paper que pot tenir inclús en despertar l'esperit crític i treballar una sèrie de valors que concrets, no? I a més, també m'importa molt l'aspecte lúdic i transversal del joc, que de vegades, o sigui, el joc moltes vegades està relegat a la infància, no?, o s'associa més a aquesta idea. I és molt important, no?, reivindicar i donar espai al joc en el nostre dia a dia i al llarg de tota la vida, i també en diferents contextos, perquè moltes vegades també el joc es fa servir com una eina, que és cert, també s'ha de fer, o sigui, es pot fer servir així, però no és l'única manera, no?, en la que es pot manifestar el joc. I es pot, o sigui, més enllà dels contextos educatius, no?, és important que hi sigui. I m'agradaria posar en entredit una mica o matisar, no?, una afirmació que fa el vídeo, que diu que en el joc, quan fa referència a la igualtat, no?, diu, no importa el sexe, l'edat o qualsevol altra condició, crec que diu, no? I és veritat, el joc, d'alguna manera, el fet de ser jugadors o participants estem en el mateix nivell, però no hem d'oblidar que cadascú de nosaltres, no?, està construït socialment d'una manera determinada, té certs prejudicis, no?, i és important tenir-ho en compte perquè moltes vegades, inclús en els conflictes que poden aflorar en el joc, pot ser que surtin això, o la manera en què cadascú de nosaltres, no?, veu el joc també juga un paper important. A mi el que més m'agrada del vídeo és la part de la diversió en què diu que què en traiem del joc? Doncs la glòria efímera de la victòria i la dignitat en la derrota. És a dir, quan guanyem, sentim una satisfacció, aquesta recompensa per aquesta alegria per el fet d'haver guanyat, però en el fet de perdre també en traiem coses positives. En traiem respecte, aprenentatge, tolerància a la frustració, aprenem a autoavaluar-nos a nosaltres mateixos i que aquesta glòria o aquesta dignitat, aquesta victòria o aquesta derrota les vivim amb molta intensitat. Però al final, un cop acabat el joc, el rei i el peó tornen a la mateixa caixa. Això és un refrany italià.
que també m'agrada molt, perquè després de tota aquesta intensitat del que, el que hem sentit, al final s'acaba el joc i al cap d'uns instants ja tot això ha passat. I ja ho hem viscut, però ja tornem tots a la mateixa caixa. És el joc competitiu. Vale. El joc competitiu, he volgut fer aquí una definició, vale, que m'ha agradat bastant en el fet de que he agafat de diferents llocs i he fet una barreja, vale? I és aquell joc on els jugadors competeixen contra altres amb l'objectiu d'aconseguir una finalitat. Aquests jocs poden ser en equip o individual. Vale. Llavors, he subratllat tres paraules, joc competitiu, competeixen i finalitat, no? Per què he subratllat competir i finalitat? Al final, el joc competitiu, el que fem és enfrontar. Ens enfrontem, no? Ens enfrontem unes persones contra unes altres o, si és individualment, jo contra els altres, no? I què vaig a fer? Tenen una finalitat, no? Anem a aconseguir un objectiu. I això, vale, és el que té aquestes característiques, no? El joc, i per això el diferenciem dels altres, no? El competir, la finalitat, una mica també l'eliminació, no? L'equip, encara que sigui una sola persona, com aquí he posat, al final també formes part de tu mateix, no? Quan, per exemple, anem a unes olimpiades, no? O qui vagi a les olimpiades, el que està fent la persona també és formar part del seu equip i la resta d'equip que té al darrere, vale? Que tampoc l'ha de deixar a banda. I llavors, pues, jo vaig a competir a arribar a ser algú i sobretot a aquest esforç que he fet i a transmetre, vale? L'estic enfocant cap a un objectiu, no? A una finalitat. Llavors, una mica és això, no? Què és el joc competitiu. Sobre la competitivitat. Ara volem parlar una mica sobre la competitivitat, però la competitivitat, competir és una eina per transmetre valors. Vale? No deixem de banda que en el joc competitiu, a part de guanyar i perdre, vale, que són valors que també podem anar i modelar-los i, sobretot, com deia abans, pues, gestionar aquestes emocions, no? que ens dona el, pues, el guanyar i el perdre, no? Hi ha altres coses. Diguéssim, competir de forma amb equips, pues, tenim, pues, com jo soc dintre de l'equip, no? Quina és la meva funció, quina és la meva estratègia dintre de l'equip per aconseguir aquest objectiu, aquesta finalitat, no? Llavors, el que vull sobretot, o el que volem sobretot dir-vos és que la competitivitat no l'hem d'associar com un concepte negatiu, vale? Perquè és el que deia, al final, quan competeixes, hi ha moltes coses i molts valors que ens poden sorgir i que podem treballar, no? Llavors, coses i valors que estan aquí representats, no? Com la relació, l'estratègia, el guanyar i el perdre, pues, són valors que estan aquí i que podem anar treballant mentre juguem o, si no, fent una reflexió al darrere, després de jugar, de veure'ns i com ens hem comportat, no? I a partir d'aquí, pues, anar-ho treballant a poc i, sobretot, també, pues, diferenciar quins són les emocions que hem sentit, no? Que això està molt bé. I en relació amb el que comentava el Roger, no? Sobre els valors, quins valors traiem, no? De competir,
I una mica per tractar una mica el tema, el concepte de valor, no? Què és un valor? Un valor, al cap i a la fi, és un conjunt, bueno, els valors en general, un conjunt de creences bàsiques que tenim, no? Tenim com a individus i com a societat, que ens ajuden a interpretar el món i també són com els pilars, una mica, que tenim i sobre els quals nosaltres actuem, pensem, formulem les nostres opinions i això depenen tant de l'individu com una mica del context, no? O sigui, els valors al cap i a la fi depenen molt de la cultura, no? I de la societat. I si estirem el fil per aquí, actualment, en la nostra societat occidental, es premien valors com, per exemple, la competitivitat, no? L'individualisme, treure el benefici econòmic a curt termini... Tots aquests valors, no? Com, jo sempre recordo, bueno, penso molt com en el fet que l'assignatura d'emprenedoria moltes vegades estigui al currículum escolar, no? També són tots aquests valors que també es veneren com a societat. I si mirem una mica els jocs competitius, no? Aquests valors, al cap i a la fi, pot ser que també hi siguin, i són. Però, clar, el que volem nosaltres, no? Transmetre és de quina manera els tractem, com tractem les emocions, no? que hi ha, com deia el Roger. I llavors, la pregunta aquí és, podem transformar aquests valors en valors positius? Perquè al cap i a la fi, com a societat, també donem valors positius o negatius als valors, no? I llavors, què podem fer? Què podem extreure d'aquí, no? El joc net, no? La competitivitat sense rivalitat, no? La motivació... Tots aquests valors que tenen una visió més positiva, no? I aquí és molt important, no?, reivindicar el paper del director, de la persona que dirigeix, no?, el joc i també el potencial educatiu, no?, dels jocs competitius. I també, en aquest sentit, no?, moltes vegades els valors acaben sent unes normes una mica individuals i socials, no?, de cadascú. I es pot equiparar una mica també a les normes, no?, que hi ha en el joc cadascú, no?, en aquest cas els jocs, no?, tenen les seves maneres d'actuar, que són una mica el que passa amb els valors, no?, també són la nostra manera per què ens movem, no?, o quines són les regles per les quals volem dirigir la nostra vida. I en aquest sentit... Ara... En aquest sentit, veiem a veure quin és el potencial del joc competitiu. Què ens aporta a nosaltres el joc competitiu com a eina eina d'aprenentatge i per treballar uns valors. I és justament perquè volem transmetre uns valors que utilitzem aquesta competició. I això és el que ens diferencia de l'esport. És a dir, el joc competitiu, hi ha molts jocs competitius que s'assimilen a l'esport, però... El context ja de per si és diferent. D'un context esportiu a un context d'educació, les activitats i tot el que transmetem ja és diferent. Però hi ha una diferència transversal, radical, primordial, és que nosaltres, la nostra prioritat no és la competició. La nostra prioritat és la transmissió de valors. Per tant, utilitzem la competició per aquest objectiu. Primer, ens interessa transmetre els valors i després competim com a mitjà per assolir aquesta transmissió de valors. Llavors, com que això és una activitat educativa, ha d'estar dirigida. El joc lliure està molt bé i en el joc lliure també hi haurà competició. I no estem jugant tot el dia amb els nostres infants i joves. Però quan nosaltres estem duent a terme una activitat educativa dirigida, vol dir que aquesta competició que duem a terme l'hem de nosaltres encaminar cap a on volem anar. Llavors, com més intervinguem nosaltres en aquesta competició, més valors positius en traurem. En canvi, si nosaltres no participem, no intervenim, no interrompem el joc, aquesta competició es torna descontrolada o se'ns en pot anar de mare i anirem cap a uns altres valors negatius que no ens interessen. Si nosaltres competim d'una manera
encaminada cap a aquesta transmissió de valors, podem arribar a aconseguir un munt de coses. Podem aconseguir respecte, convivència, justícia, perseverança, esforç, treball en equip, diàleg, diversitat, generositat, modèstia, però també orgull, autoestima, superació, però també acceptació, humilitat, adaptabilitat, un munt de coses. A través de la competició podem arribar a un munt de valors superinteressants per a la nostra tasca educativa. Però una competició que se'n va de mare ens pot portar moltes coses en contra, també. Ens pot portar agressivitat, intolerància, imposició per la força, ens pot portar dominància, poder descontrolat, pot portar a ferir, pot portar una ambició desmesurada, a un control irracional. Llavors, quan utilitzem la competició en la nostra tasca educativa, l'hem d'encaminar molt bé i hem d'intervenir en profunditat. A més, en un joc competitiu hi ha unes normes que tothom ha de respectar. Aquest respecte per les normes, que també comentava el vídeo al principi, ens porta a aprendre a socialitzar-nos d'una manera sana, ens porta al respecte, ens porta a la convivència, ens porta a una responsabilitat individual, també. Jo em comprometo a participar d'aquest joc, però em comprometo a participar-hi d'una manera, no de la manera que jo vull, sinó de la manera que tots pactem. Però alerta, també. El joc competitiu té algunes amenaces. El joc competitiu té un factor de pressió, aquest efecte de l'objectiu és guanyar, porta una pressió cap als individus, cap als participants, que pot fer, si és excessiva, que gaudim menys del joc. És a dir, hi ha persones, hi ha infants, sobretot, que davant la pressió d'un moment competitiu es poden sentir una mica angoixats i, per tant, no gaudiran. I que aquest nivell competitiu s'ha d'adaptar a l'etapa educativa on ens estem movent. I, a la vegada, a la complexitat dels jocs que nosaltres fem, s'ha d'adaptar també a l'etapa educativa on ens movem. És a dir, en etapes més primerenques necessitem jocs més senzills, que a mesura que ens fem grans necessitem que es vagin tornant més complexes perquè en puguem treure prou suc. D'això en seguirem parlant en properes diapositives. I un altre apunt molt important a l'hora de portar la competició a un nivell educatiu és que nosaltres hem de donar referents positius. Nosaltres hem de participar. Els educadors ens hem de posar dins del joc per donar un model i un exemple de competitivitat sana i dels valors que nosaltres som conscients de que volem posar en pràctica en aquell joc, nosaltres som els primers que els hem de posar en pràctica i hem d'ensenyar com es fa. A la vegada, però, no hem d'estar tots participant en el joc. Nosaltres recomanem sempre, en les nostres formacions, que hi hagi un observador a fora, perquè quan estem a dins del joc ens absorbeixen dinàmiques del joc i hi ha coses que passen i que nosaltres no veiem. I algú des de fora pot veure, allà hi ha un nen o una nena amb un racó que s'està apartant o algú que està patint i hi ha d'haver algú a fora al cas d'aquesta situació. Però també és molt important els referents positius dins del joc. Seguim. Llavors, a continuació, parlarem una mica de tres tipus de jocs competitius que nosaltres classifiquem. De classificació de jocs n'hi ha milers i cadascú pot classificar-los de la manera que vulgui. Nosaltres els treballem agrupats en tres sectors, diguem-ne, perquè creiem que ens donen tres possibilitats diferents. El primer tipus de joc que nosaltres classifiquem és el de cooperació-oposició, que és el joc de competir per equips, el típic de dos equips competeixen entre ells per assolir un objectiu. És el que és més semblant a l'esport i a la vegada està contaminat una mica d'això, perquè és on surten rivalitats insanes. A la competició se'ns pot girar en contra quan el que premiem únicament és el resultat. Si nosaltres l'únic que volem aconseguir en un joc és guanyar uns punts, un trofeu, una competició, si tendim cap al resultadisme, la rivalitat, la competició, tendirà a ser una mica més tòxica o menys pedagògica, diguem-ne. Però els jocs de cooperació o oposició, el fet que tu estiguis treballant amb un equip per batre l'altre equip, això porta una dualitat molt interessant, en què he de col·laborar i, per tant, els valors
del joc cooperatiu també entren aquí. He de col·laborar, cooperar amb el meu equip per batre els altres. Llavors, quins tipus de relacions es desenvolupen entre els participants quan posem en pràctica aquests tipus de jocs? Alerta, perquè hi ha perfils forts que eclipsaran les persones que són més discretes o més tímides, quedaran en un segon pla i de seguida qui ressalta quan juguem en jocs competitius? Salten els líders, salten a la gent més competitiva, la gent més eufòrica, la gent més expansiva, i això és una amenaça pel nostre joc, també. A la vegada, poden aflorar un tipus de lideratges que sembla que tinguin una pretensió de treball en equip que no és real. Segur que us heu trobat moltes vegades, doncs aquí som educadors, alguns, sobretot nens, que de seguida que hem de fer un joc en equip, de seguida comencen a liderar el seu equip i diuen, ho farem així, ho farem, tu faràs això, tu faràs allò, i darrere hi ha una falsa presumpció de fer participar tothom, però en realitat el que està intentant aquesta persona potser és que es faci el que vol ell. Els valors en aquest tipus de jocs, tots els que he dit abans, serveixen, tant en positius com en negatius. S'ha de dirigir bé una altra vegada, perquè si no, no aconseguirem el nostre objectiu. I en els exemples he posat d'entrada uns jocs que tenen un nivell de competició molt bàsic, que són molt senzills, pitxo, mocador, relleus, que tenim una competició que pot donar més aviat poc de sí, però que ens serveix per treballar aquesta competitivitat en edats primerenques, però que a mesura que anem pujant amb adolescents necessitem jocs més complexos. Per exemple, aquest de Serps, Conills i Falcons és un joc on competeixen tres equips, no dos. Llavors, això ja afereix una complexitat. O Les Piles també és un joc que es genera una dinàmica molt particular. Perquè la competició generi aquesta motivació del jugador, ha de ser una competició adaptada a la seva edat. Ara parlarem dels jocs competitius individuals sense eliminació, que són aquells jocs que no hi ha equip, sinó que cadascú, o sigui, cada jugador actua per ell o ella mateixa, no? I en aquest cas no hi ha eliminació. Després el Roger parlarà de l'eliminació, però aquests no n'hi ha. Doncs en aquest tipus de joc, una de les característiques més importants és que les habilitats de cada jugador, de cada participant, juguen un paper molt important en la victòria, no? Habilitats, per exemple, la velocitat, no? L'agilitat, de vegades, no? El fet de guanyar el joc depèn molt de cadascú. Per tant, l'individu té molt de pes. I en aquest sentit també hi ha una mica de risc, no? I el paper de la persona que dirigeix el joc doncs també ha de vetllar, no? Perquè no hi hagi joc brut, no? Que es respectin les normes, perquè el fet de vegades de ser tu sol o sola, no? En el joc et porta a envalentonar-te i de vegades t'oblies una mica, no? Del que estàs fent. Doncs és important que la persona que dirigeix, doncs, que ho aterri. Llavors, també és un enfrontament al rival, no? És tots contra tots, o sigui que el fet que tu lluitis, no? Bueno, no lluitis, no juguis amb l'objectiu, no? De voler guanyar, fa que tu estiguis competint amb la resta de participants. I el component lúdic d'aquests jocs és molt evident, no? Són molts d'aquests jocs, són els que juguen al carrer, a la plaça, al pati d'una escola, a l'esplai, al cau, en moments, bueno, lúdics, no? De disbauxa. I les relacions que s'estableixen entre els participants, no? Com hem comentat, l'individu té un paper molt important, no? Que portat negativament, no? Pot arribar a potenciar l'ego, no? De jo vull guanyar, jo sóc millor que els altres. I això, no? També és el que comentava el Pere abans. Hi ha certs infants, no? Que els hi pot suposar una angoixa. I és important tenir-ho en compte. Però alhora, el fet que no hi hagi eliminació també atenua una mica. Pot ser que tu vulguis ser millor, però al cap i a la fi, si no t'eliminen, doncs de vegades potser veus que no està tan recompensant, no? I llavors,
Alhora, molts d'aquests jocs fa que hi hagi torns. Torns o que cada jugador, no?, en certs moments tingui un paper prevalent. Després, com veurem els exemples, veurem com és així. Llavors, en aquest sentit, no?, també és important controlar l'angoixa, perquè moltes vegades el fet de ser el centre d'atenció en algun moment pot ser que alguns infants també no se sentin còmodes amb això. Llavors, alguns dels valors que afloren, no?, són l'individualisme, la rivalitat, la superació, l'esforç, el joc net. I com a exemples tenim el joc del tomàquet-tomàquet o el cau i el castor, que en aquests casos, no?, veiem com cada vegada un jugador té com un rol o un paper i els altres els miren. Després també veurem, no?, quines potencialitats pot tenir això. Puja el micro. Sí. Vale, perdoneu, eh? Els jocs competitius individuals eliminant una mica són tot el contrari que ha dit la Gemma, no? Al final hi ha una eliminació i això també ens ha de fer reflexionar per què estem eliminant i quina és la gestió que fem de les persones que estan eliminades. Perquè la persona que s'elimina primera deixa de jugar durant tot aquest temps del joc que estem fent mentre veiem o estem expectants dels altres com estan jugant, no? I això hem de tenir molt en compte, no? Llavors, com ha dit la Gemma, el primer de tot, crec que una de les característiques també són que les habilitats dels participants pues, són essencials en el fet de la victòria, en la importància de la victòria, perquè aquí sí que la qüestió és que com que estàs eliminant, vas a guanyar, no? I llavors això crea un, no sé, una espècie de sentiment encara més enfortit del plan de jo estic donant-ho tot perquè vull arribar al final, no? Perquè no vull que m'eliminin. Vale? Llavors, clar, depèn de quin joc juguem, les habilitats físiques pues, marcaran moltíssim en aquell sentit, no? Llavors, una de les qüestions també que treballarem, bueno, o de les característiques que té aquests jocs competitius eliminant, és que o tinc la gran sensació de ser el guanyador, no? De tenir aquest ego, no? De guanyar, de que jo m'he esforçat al màxim i he arribat al final i sóc jo, no? I la resta han perdut, no? I la sensació d'aquesta derrota, no? De frustració, i encara més es potencia quan ha sigut eliminat primer, no? O a les primeres rondes, no? Que llavors hi és com un, ostres, m'han eliminat i encara haig d'esperar els altres que juguin, no? Per continuar el joc o anar molt més enllà, no? Llavors, també s'ha de treballar molt, o creiem que és una de les característiques importants, que és el només haver-hi un guanyador, no? I l'afany de ser el millor, no? Com hem dit, aquest ego pot portar, si no és un joc controlat, pot portar a agressions verbals, pot portar a violència, pot portar fins i tot ego, no? Pot portar a sentir una superioritat que és dolenta, no? Llavors, aquests jocs competitius, com els relacionem amb els altres, no? Llavors, el ser la persona molt essencial, vale? I ser el millor per guanyar, vale? Sorgeix una competitivitat, vale? Una competitivitat que encara s'exagera més dels jocs que han parlat la Gemma i el Pere, no? Llavors, aquesta competitivitat, com és el que estem parlant, és com la portem o com la treballem,
vale? Perquè ho podem treballar de moltes maneres, vale? I sobretot el que no volem és que encara s'exageri més i per guanyar fem trampes, no? Això s'ha de vigilar moltíssim. Llavors, en relació de les victòries i les derrotes, tota la generació aquesta d'emocions que pot generar, no? Clar, jo si sóc el guanyador i començo a increpar els altres, que som els perdedors, pues, ostres, la gestió d'aquestes emocions s'han de vigilar molt bé, no? A l'hora de la resta de companys, perquè poden sorgir pues el que dèiem, amb una connotació negativa, no? I al final, la derrota, hem de veure com ens prenem aquesta derrota, vale? Perquè la derrota pot generar un clima molt intens, no? O també, com el que dèiem, el guanyador pues es pot sentir superior i el perdedor pot atacar contra el superior. I això tampoc és el que volem. És a dir, hem perdut, gestionem aquesta derrota i la gestionem bé, no? Que no passa res, que he fet tot el màxim que he pogut, no? I potser per possibilitats o probabilitats pues no he guanyat, no? Pues no passa res, tornem a començar i tornem a jugar, no? Que això és del que es tracta. I llavors, valors que ens podem desprendre, valor, és la superació, no? Sobretot superar-se a un mateix, no? Per arribar a aquest objectiu, a aquest final. També estratègia, al final, quan ets tu competint contra els altres, el que estàs buscant és sempre el com jo ho faré millor per arribar a, no? I com ho faré millor és aquesta estratègia que tu t'estàs pensant i que tu estàs donant en el joc, no? Perquè la teva estratègia sigui la guanyadora, no? Llavors, en el tema de perdre, les frustracions, no? I en el tema de guanyar també és un valor que podem treballar i que està molt bé treballat, no? I un dels exemples que se m'acut així dels jocs competitius eliminant, per exemple, és el joc de força, no? Que és un dels típics jocs que amb habilitats, perquè la gent és més forta, llavors aguanta més, o perquè t'eliminen abans, pues és un bon joc, no? I com gestionem aquest joc. I després és el ninja. El ninja pues, també pot ser un d'aquests jocs individuals eliminant, que aquí pues, l'habilitat de destresa, de l'habilitat de ser hàbils, no? en aquest fet, pues, dona molt de joc, no? I això és una mica sobre els jocs competitius amb eliminació. Val, llavors, ara cadascun de nosaltres tres, dins d'aquest triangle que sovint utilitzem en moltes situacions educatives, que és, tenim un grup amb unes necessitats, analitzem aquestes necessitats sobre les quals plantegem uns objectius que volem treballar i a partir d'aquests objectius dissenyem unes activitats que ens ajudin a assolir-los, amb cada tipologia de jocs que hem estat explicant ara, què ens aporten? Com podem utilitzar cada tipologia de joc amb cada tipus de grup que tenim? Començant pels jocs de cooperació o oposició, aquests jocs competitius per equips, quines potencialitats tenen segons... Quines potencialitats poden tenir segons quin grup d'infants o joves estem dirigint? És un tipus de jocs, aquests dels cooperació-oposició, que ens pot anar molt bé per trencar el gel. En un grup que està fred, que la gent està tensa, que potser no ens coneixem gaire, són una tipologia de jocs que fàcilment fan aflorar moltes emocions i amb molta intensitat. El fet de que jo estic col·laborant amb tu per guanyar els altres,
fa que visquem unes emocions compartides amb uns quants i oposades amb els altres, que fa que siguin més intensos, potser, que les altres tipologies de joc. I aquesta intensitat que nosaltres viurem dins el joc ens farà trencar barreres, ens farà trencar el gel, ens farà acostar-nos, i aquest fet de compartir jo dins del meu equip en moments de derrota o de victòria em farà apropar-me a ells. I llavors, en el següent joc, canviarem d'equips i sentiré el mateix cap a unes altres persones del gran grup on estem. Per tant, són jocs que ens poden anar molt bé en situacions de que el grup no es coneix o que necessitem cohesionar una mica. Ens poden anar bé per cohesionar. També ens poden anar bé en situacions en què un grup està una mica adormit, o que un grup no acaba d'avançar o no acaba de tirar, o que els veiem que estan una mica bloquejats. El fet de fer aflorar emocions intensament ens portarà que el grup es mogui, que les relacions del grup es moguin. Per tant, podrem fer una sacsejada dels nostres infants i joves i veure què passa, veure si reaccionen, si tenim necessitat de que aquest grup s'activi una mica. A la vegada, aquesta intensitat és una arma de doble fil. En una competició pot sortir molta alegria i pot sortir molta festa, però també pot sortir molta ràbia i molta frustració. I aquí és molt bo que ens hi parem i ho analitzem. I aquí, moltes vegades, quan un nen plora o una nena plora perquè ha perdut o perquè l'altre ha fet trampes, i nosaltres diem, no passa res, l'important és participar. L'important és participar. Però què dius? Mira aquest nen als ulls i digue-li que l'important és participar amb la ràbia que està sentint. No, home, no, el que li has de dir és, per què sents aquesta ràbia? Com la gestionem? Vinga, afrontem-la i digerim-la i treu-la. Potser aquell nen li ha passat alguna cosa dins el joc que tu no has vist. I quan li dius, l'important és participar, estàs deixant de banda tot això que ell està sentint. L'important és participar. És un tòpic, una cadena que ens enfonsa en una pedagogia que no porta enlloc. Per tant, tot el que sorgeixi ho hem d'entomar. I les ràbies i les frustracions aquestes són superimportants d'aprendre a gestionar la vida. I moltes vegades els nostres infants i adolescents no tenen les eines per gestionar-les. I és a través del joc que farem aflorar aquestes coses. I llavors allà hem d'aprofitar per fer un aprenentatge que serà superimportant per a la vida d'aquestes persones. I poques vegades, potser si han tingut una infància, una bona infància, sentiran frustracions tan fortes com les que senten quan perden o quan l'altre ha fet trampes, i que són coses que ens hem de parar i analitzar i preguntar per què i treure-les, que el grup les conegui, compartir-les, i allà tenim una oportunitat educativa brutal i s'ha d'aprofitar. Per tant, l'important és participar. Bé, sí, òbviament, és que és òbvi que l'important és participar, però això és el principi del joc. L'important és participar, anem a participar del joc. Però al final han passat moltes coses. I el nen està plorant i està enrabiat perquè ha participat. Per tant, l'important no era participar. L'important és moltes altres coses que han passat i que nosaltres hem d'aprofitar. I a part d'això, vigilem aquest nivell de conflicte, perquè també pot explotar un grup quan estem fent un joc, que si és una cosa controlada, ens pot anar bé. I és una altra potencialitat del joc de cooperació o oposició. Si tenim un grup on hi ha conflictes latents, però alerta, perquè aquesta és una eina molt perillosa, podem fer un joc on provoquem una mica una explosió allà i llavors intentem, pot ser l'oportunitat que ens permeti abordar conflictes latents dins un grup. Però això és perillós i s'ha de fer molt bé, s'ha de tenir molt ben pensada la situació i com ho gestionarem, perquè si hi ha relacions tenses o agressivitats entre unes persones d'un grup i els posem en una situació competitiva, això aflorarà i sortirà. I hem de tenir molt ben pensat i molt ben preparat què farem quan això peti. Llavors, pot ser el joc competitiu és una guspira que pot fer inflamar un grup si hi ha llenya perquè això passi. Llavors, bueno, pot ser una oportunitat també, però alerta.
volem la intensitat del Pere Boleta tot, a tots els jocs. Ara volem, ara abordaré una mica, no, aquest trinomi, no, en relació als jocs que comentava abans. En el cas dels jocs individuals sense eliminació, potser sí que és bo que fer-los potser quan hi ha una mica ja de coneixement entre els membres del grup, però tot i així també en moments per trencar el gel també van bé. I com que impliquen molt les habilitats, no?, sovint físiques o psíquiques, no?, és bo també fer-ho a l'inici de... O sigui, abans de fer alguna activitat una mica més calmada, no?, per activar, per... Bueno, o de vegades, no sé si hi ha gent que està en esplais o caos, de vegades al principi del dia, no?, per començar amb energia. I també és important, no?, o són molt útils aquests jocs quan volem fomentar el protagonisme de tots. Perquè com que hi ha moments en què els individus o els jugadors, no?, estan sols jugant, no?, per exemple, amb el tomàquet tomàquet, no?, és un joc molt fàcil que veus que tota l'atenció del grup, no?, està amb dos, bueno, tres individus, no?, tres jugadors. Llavors, són jocs que estan molt bé, no?, perquè cadascú senti que té un paper a desenvolupar en un context concret, no?, i que es tracta de que els seus jocs, que també fomenten molt, no?, la importància del jo, no?, de la persona, doncs també és, s'estan centrant en mi i jo ho vull fer bé, no?, per poder, doncs, guanyar. I també és important, però, controlar, no?, també, en relació al que comentava el Pere, no?, les emocions i tots els conflictes que poden aflorar, no?, que són jocs que de vegades... hi ha malentesos, sobretot entre dos jugadors o tres, que tu m'has dit, que tu m'has fet, no? Doncs és important aquí, no?, el paper també de l'educador en veure què ha passat, que parlin, no?, que gestionin el conflicte entre individus. Més que no pas potser entre equips, sinó que entre individus també es donen aquestes coses i és important, no?, treballar-les. I també és important que també l'educador, no?, controli el joc net, per així dir-ho, no?, que estigui pendent, no?, que no hi hagi una emoció, no?, o una energia sense il·limitada, no?, que de vegades pot ser que es faci mal, etc. Però que això també és part del joc, però és important, no?, que s'estigui com pendent. Doncs els jocs competitius eliminant, bueno, jo primer de tot crec que el situaria, no es faria servir ni per trencar el gel ni per activació. Bueno, activació en cert punt sí, però no com a coneixença del grup o abans de començar una activitat en què necessitem certa relaxació o alguna cosa així, no? La qüestió és que són jocs que donaran molt de la persona, no? Que donaran molt de si i que centrarà molt en la persona. Llavors, és interessant perquè el que anirem a treballar amb els jocs competitius eliminant, no, serà buscar com reaccionen a les persones del grup envers aquell joc, no? I serà un moment molt ideal en poder veure quines són les característiques o quines són els comportaments de cada persona, no? Llavors, jo aquests jocs els faria amb un grup que ja coneixem molt, no? Més que res perquè els rols que floreixen en les persones en què juguen seran extremats, no? Anem a buscar l'extrem de la persona i l'extrem del valor i el sentiment que sentirà en aquell moment que està jugant, no? Llavors, com a necessitat, jo diria que podem treballar el que seria, pues, la frustració, el que seria la ràbia, el que seria el guanyar, no? El que seria
com jo actuo envers a guanyar els altres, no? Perquè hi haurà un moment que aquella persona farà lo possible i lo possible, diguéssim, i més enllà per poder arribar a l'objectiu final, no? I que la resta es quedin enrere. Al final estem competint a l'extrem, no? Pujant aquest valor tan amunt, no? Que el que farà serà trobar comportaments que potser seran negatius. Llavors, aquí l'ideal seria pues, deixar aflorar tots els sentiments i deixar aflorar que tothom jugui i saber a veure com es comporta per després, al final, fer una reflexió, no? De com s'han sentit, com han participat i què ha sigut el que els ha fet guanyar o perdre, no? Com aquest sentiment, no? Que deia el Pere, d'anem-lo a treballar, anem-lo a posar el focus allà, no? I a veure què és el que has sentit, no? Mentre jugava. I fins i tot, com que són jocs eliminant, el que farà serà tot el possible per enfonsar l'altre, no? I aquí és on entren els rols negatius, no? O de fer trampes, o de posar-li handicaps a les altres persones perquè no puguin arribar, no? O on tu vols arribar. Llavors, això, com a activitat, jo crec que és molt bona, com he dit, amb els grups que ja coneixem, per arribar a potenciar aquestes emocions que les prenen, no? I després treballar-les i treballar-les conscientment amb el grup per dir, pues mira, ha passat això, no? Com ho treballem? Per què has fet, no? Per què ho has fet? Per què volies tant guanyar que has fet mal a una altra persona, no? Per què volies tant guanyar que has fet trampes, no? I al final arriba un punt de que si tu aquesta consciència, aquesta realitat, després la treballem, pots arribar a gestionar pues, altres moments de la vida, no? Hi ha altres moments en què aquesta pèrdua o aquest guany no t'influeixi tant, no? I llavors és molt interessant aquest tipus de jocs per explorar i experimentar tot això, no? I al final pues, acabar-ho treballant. Molt bé, llavors aquí us deixem tres apunts sobre tres articles interessants que hem pogut llegir sobre jocs competitius i la nostra presentació acaba aquí. Ara us deixarem temps per les preguntes i qüestions que vulgueu treure, que segur que n'hi ha moltes perquè hi ha moltes arestes i hi ha moltes coses on podríem aprofundir tot el tema del gènere, transmissió de valors, tot el tema del treball de les emocions. Dóna molt de sí gràcies al joc competitiu i per nosaltres és molt important que li donem protagonista perquè enfront tota aquesta competitivitat insana que dèiem al principi que a vegades vivim a la nostra societat, el joc, que quan juguem no ens hi juguem res, al final del joc tots tornem a estar igual i no ha passat res, ni hem guanyat ni hem perdut res, d'una forma tan gratuïta ens dona tantes oportunitats de treballar i d'aprendre que és fantàstic, és brutal. Per tant, el joc competitiu, tinguem-lo molt present a les nostres activitats educatives. Bé, moltíssimes gràcies, Roger, Gemma, Pere, per aquesta formació. La veritat és que ens heu ajudat a posar una mica de llum, no?, sobre aquest concepte de competitivitat, que crec que moltes vegades, de fet, crec que en general sempre se'ns ha venut, no?, com un concepte negatiu, com una idea que no casa, que no té lloc en l'àmbit de l'educació, i ens heu ajudat a donar una mica això, no?, la volta a aquest concepte i a percebre'l d'una manera diferent, no?, d'una manera que creiem que realment pot ser molt útil i que és molt interessant el que ens heu explicat. Llavors,
si us sembla, com comentaven els companys, obrim un espai de prequi preguntes perquè les persones assistents podeu preguntar, formular, reflexionar sobre tot el que han anat comentant els companys i la companya. Val? I també això, no? Ja que els tenim aquí, doncs, que teniu l'oportunitat de preguntar-los allò que us hagi vingut al cap al llarg d'aquesta estona de formació que ens han oferit. Si us sembla, jo ho he comentat al principi del webinar, però tenim dues vies per fer-ho d'una miqueta, d'una forma una mica ordenada, no? A la part inferior teniu la funcionalitat de reaccions i des d'aquí podeu aixecar la mà i demanar torn, vale? per poder intervenir. I el que us comentava abans, si no teniu micro, si no teniu càmera i el que voleu és formular també les vostres dubtes, les vostres qüestions, ho podeu fer també via chat i ja m'encarregaré jo de formular la pregunta o la reflexió que hagueu pogut aportar. Així que no sé si hi ha preguntes, però endavant, és el vostre moment. Podeu preguntar tot allò que considereu oportú. Tenim aquí ara el Roger, el Pere i la Gemma, així que aprofiteu. No sé si hi ha alguna qüestió. Sí, jo tinc una pregunta. Se'm sent? Sí. Berta? Sí. Endavant, Berta, digues. Vale. No és tant dels tipus de joc i tal, però bueno, jo sí que sóc a Boncau i porto una branca de tercer, quart d'ESO i primer de batxillerat. I era per preguntar a nivell de participació, però jo, clar, em costa aplicar aquestes eines amb el joc i tal si els joves no volen, bueno, estan com desmotivats a participar o tot els hi fa pal o tot és un rotllo i tal. I, bueno, volia preguntar si teníem alguna eina respecte a això, perquè moltes vegades la competitivitat tampoc surt perquè, bueno, perquè no volen jugar. Sí, és molt... a mi m'ha passat això també, a tenir grups d'aquesta edat i això, que el grup no acaba de fluir o que no engega, que vols que es moguin, que vols que surtin idees, que vols que surtin iniciatives per part seva per poder tu acompanyar-los i que no siguis tu qui hagi de liderar aquest grup. I jo el que et diria és buscar... El joc competitiu et pot ajudar per això que dèiem, pot ajudar a despertar el grup, pot ajudar que passin coses. I llavors, dintre dels jocs competitius, jo aniria provant i tocant tecles perquè hi poden haver jocs que siguin d'una competició d'estar asseguts al sofà i poden ser jocs molt mentals, que potser aquests, per un grup que està apalancat, et poden ajudar a activar-lo en un primer moment. Jocs que no siguin de gaire moviment, perquè si el grup està tens o vergonyós o tímid, el moviment pot ser una cosa que no ve de gust i l'exposar-se llavors potser ens convé una cosa més d'interior o una cosa més continguda, una cosa, un joc més de dialèctica o reptes o enigmes d'aquests. I a partir d'aquí anar evolucionant. I a partir d'aquí buscar un joc més expansiu. Començar una mica amb més petit i acabar amb més expansiu. I en tot cas buscar repertoris de jocs que si una tipologia no et funciona, que en puguis treure un de molt diferent. Tampoc ens tanquem la porta a res. Potser un joc així de més contenció no funciona i de cop en treus un de jugar, de córrer, i un joc de tocar i parar i de cop et funciona molt bé allò. Llavors, tu buscar un repertori de jocs que et puguis imaginar a on et portarà aquest joc i que en tinguis de molts de diferents tipologies perquè puguis preveure que passin diferents coses i que en alguna aquell grup es pugui agafar allà i de cop la cosa comenci a fluir i de cop comencin a riure i de cop comencin a compartir coses i de cop comencen a abraçar-se fins i tot. I és tenir repertori ampli per a veure com aconsegueixes tocar la tecla. I si estàs jugant a un joc i veus que allò no funciona, fora, de seguida. Ja en plantegem un altre. No passa res. Aquí el sac no s'acaba. Tant tenir molt de repertori i no allargar les coses que no funcionen. Vinga, provem una altra. I com més varietat, més possibilitats potser tindràs de que aquest grup acabi despertant.
Vale, perfecte. També... Moltes gràcies. Ah, ai, vale. No, no, digues, digues. Què va, digues, digues. No, perdó, Berta. Jo el que t'anava a dir també és que estic totalment d'acord amb el que ha dit el Pere, però veient aquestes situacions, jo que també miraria quin potser són els seus interessos d'aquests joves, no? que estàs portant, i a partir dels seus interessos o del que els hi agrada, adaptar jocs, no? Que podem tenir jocs per tot, no? I llavors, a partir dels seus interessos, és quan més els motivaràs i quan podràs incloure, potser, algun joc perquè allò li agrada, no? I llavors, a vegades els jocs els tenim fets, no? O ja ens se'ls donen fets, vale? Però també hem de ser capaces de reformular aquests jocs, no? O reinventar aquests jocs, no? I potser també és això, no? A partir dels interessos seus, no? Buscar allò que més els motiva i a partir d'aquí, pues, trobar l'eina que és el joc per jugar i tenir aquesta part, no? Vale, moltes gràcies als dos i perdoneu que no he aixecat la mà perquè no trobava com fer-ho. No t'amoïnis, Berta. Gràcies a tu. No t'amoïnis. Gràcies per la teva intervenció. Si us sembla, passem a la següent qüestió. Tenim el Marc Cortina que ha aixecat la mà, així que Marc, endavant. Val, bona tarda. Volia preguntar, respecte al joc competitiu, jo porto una branca de nens de 11-14 anys, el que seria Rangers, i no hi és guia, i un problema que em trobo jo molt a la meva unitat és el tema de la segregació de gèneres. Automàticament, quan fem alguna cosa en la que ells fan els grups o qualsevol cosa que impliqui estar tots junts, sigui ser enrotllant o això, es separen amb nois i noies. Llavors, jo volia saber fins a quin punt es pot implementar el joc competitiu per solucionar aquest problema. Ja que, clar, estava pensant, si fem nosaltres els caps i que les fem els grups, ja no estan fets ells els grups i potser ja no se senten còmodes per competir. Llavors, fins a quin punt es pot treballar això amb el joc de competitivitat o amb quin tipus de competitivitat? Jo crec que en relació a això, una de les coses també és important trencar com una mica esquemes, com si diguéssim, no? De vegades potser també el fet que si no sé si el teu equip de caps ja aqueles, no? Si, que també formin part del joc, que també les vegis les vegin jugant, no? I jugant en jocs competitius i gaudint és molt important. I com a referents, no? I també com a models, perquè bueno, nosaltres també, quan estàvem plantejant aquest monogràfic, aquest webinar, també un dels articles que tenim a la bibliografia, que és molt interessant, no? Parlava una mica de quina percepció, moltes vegades, o sigui, quines diferències en relació al gènere hi ha en la percepció del joc competitiu, no? I hi ha uns estudis que s'han fet, no? I que moltes vegades el que passa amb les nenes, no? És que veuen com el tema del risc en el joc competitiu, no? De vegades com tenen més reticència, no? Per com han estat socialitzades o construïdes socialment, no? I llavors, però, hi ha estudis que diuen que no tenen com una... Les emocions que senten no són negatives, no? Simplement doncs, tenen potser aquesta reticència. Llavors, per això crec que és important, no?, que hi hagi com que elles també jugant i passant-s'ho bé. Llavors, també volia comentar una cosa que ara se m'ha marxat al cap. Ara no me'n recordo. Però això que... Si vols, si vols, mentre tu penses, jo també tenia una cosa a dir. Que és, aquí potser, bueno, aquesta situació que comentes és molt habitual. Llavors, potser ens interessa potenciar les persones que són més conciliadores o que estan més al mig d'aquests dos sectors, que acostumen a ser nois i noies, no? Potser hi ha algú que està més disposat o més habituat a trencar aquesta separació entre nois i noies. Llavors, potser ens interessa buscar un joc on aquestes persones puguin destacar
perquè són les que tenen més potencialitat per integrar tot el grup o per almenys donar un rol, fer veure, donar visibilitat a un rol que a nosaltres ens interessa que el grup prengui com a referent positiu. I sobre el que comentaves de fer els equips, també, a vegades va bé nosaltres dir ara jugarem això i ara ho farem amb aquests equips, perquè ens atacarem directament la necessitat i l'objectiu que volem treballar, distribuint les persones de la manera que nosaltres creiem, segons els rols i els papers que tenen dins el grup, però és veritat que no podem anar fent sempre això. Llavors, també l'atzar, triar equips per atzar, és una cosa que farà que forçosament es barregin i que aconseguim trencar una mica aquestes barreres. I la tercera opció que jo et diria és també, vale, a vegades val la pena fer un espai no mixte, un joc on s'enfrontin els nois i les noies. I normalment, si fem això, ens interessarà que guanyin les noies. Per tant, llavors hauríem de plantejar un joc on els nois, que acostumen a ser els més expansius i que tenen aquests rols més d'eclipsar els altres, siguin ells els que tinguin una mica la cura d'humilitat i les que normalment estan en segon pla, tinguin aquest rol més de guanyador i de líder, que ens pot ser una bona inversió de rols tradicionals. No sé si m'he explicat, però també és perillós de posar en pràctica això, però si surt bé, pots aconseguir moments molt xulos. Jo he recordat el que anava a dir també en relació a això, que per exemple els jocs que he comentat, no, d'individual sense eliminació, no, el fet que també tothom en algun moment, no, tingui aquest rol protagonista, també crec que és important, bueno, que aquest tipus de jocs també poden ser útils, no, per treballar bueno, aquesta distància o aquests rols. Llavors jo crec que també podria ser útil. Moltes gràcies. Gràcies a tu, Marc. Passem, si us sembla, a una altra qüestió. L'Oriol Roger, pel xat, primer de tot us felicita, diu bona tarda i felicitats pel webinar, ha estat fantàstic. I llavors us pregunta, més enllà dels jocs que funcionen, si partim de zero, què cal tenir en compte en el moment de crear jocs? Podem fer adaptacions lliurement? Hola, Oriol. Què tal? Bueno, jo crec que el que hem de tenir i hem de ser conscients quan creem un joc i partim des de zero, jo crec que el que hem de tenir és una necessitat i un objectiu. I a partir d'aquí, quan tens la necessitat i l'objectiu i llavors jugues, pots crear el que tu vulguis, no? I és una mica el que li deia a la Berta, no? Que podem trobar tot allò que vulguem treballar, ho podem fer i ho podem adaptar. Clar, és que fins i tot ja seria per un altre webinar, però fins i tot eixos d'animació basats en el joc, que n'hi ha moltíssims, també ho podem fer i s'han adaptat molt, no? Llavors, jo crec que quan tu saps la necessitat del grup i al final crees l'objectiu, allà és quan pots entrar a indagar i a crear el joc des de zero. I allà és quan realment veuràs que el joc et funcionarà. Et funcionarà. Perquè estàs treballant aquesta necessitat, no? I aquest objectiu. I dos, perquè al final te l'estàs sentint molt teu. I el crearàs pensant també en totes les persones que estan jugant, no? I això, pues serà magnífic i serà genial. Moltes gràcies, diu l'Oriol. Roger. No sé si hi ha alguna pregunta més. Jo, en principi, no tinc cap altra pregunta controlada. Jo el que sí que voldria fer, mentre s'acaben de pensar les persones assistents, si hi ha alguna última qüestió a comentar. Clar, jo he trobat molt interessant aquesta idea també de, no, el moment del joc és important,
no? Però potser també ho és tant o més al moment posterior al joc, no? Quan es dona aquest espai de reflexió o perquè els infants puguin transmetre les emocions que senten, com s'han sentit jugant, no? I puguin d'alguna manera doncs, explicar o canalitzar les sensacions amb les que es queden un cop s'ha acabat el joc, no? Llavors, no sé si teniu alguna estratègia específica per tractar aquest tipus de moments, no? Que crec que són tan o més importants al moment en si del joc, no? De com canalitzar tots aquells sentiments que s'han anat generant durant l'estona de joc. No ho sé. Jo crec que aquí hi ha dues coses sobretot importants, que és el fet que crec que era el Pere que comentava si la importància que hi ha amb aquest de la figura de l'observador, no? Si en la mesura del possible, si pot ser, jo crec que és una figura molt important, no? Que ens permet veure, tenir aquesta perspectiva des de fora, per poder controlar una mica quines dinàmiques s'han donat a terme, els conflictes, no? D'on han sorgit i llavors potser aquesta figura és molt important per tractar qualsevol conflicte. Llavors també jo diria que és important aterrar les coses, o sigui, tant de dir-nos com ens hem sentit, no? Per què ens hem sentit així, quines accions, més enllà, òbviament, del que ens hem sentit, o sigui, què ens ha portat a sentir-nos així. Jo crec que aquestes dues coses crec que són estratègies que són vàlides per poder identificar i després treballar sobre això, perquè tot el que ens pot donar. I també en relació al que comentava el Marc, no? Abans, la seva pregunta que sobre les diferències, no? De gènere que poden haver, també és molt important, no? Si després de l'activitat hi ha hagut una activitat que hi ha hagut molta presència, no? O sigui, potser els nens han tingut aquesta actitud més expansiva, no? Com s'han sentit elles o quines dinàmiques hi ha hagut? Sí, i sobre això que diu la Gemma, analitzar quins rols hi ha hagut, a vegades potser també, a part d'una roda d'expressar com ens hem sentit i preguntar-ho directament i presentar la pregunta oberta, potser ens pot interessar agafar algú en concret, algú que veiem que ha fet alguna cara o que està sentint alguna cosa, és el que deia la Gemma, no? Aquest observador ha vist algú potser que ho ha passat una mica més malament o que ha viscut alguna incomoditat i anar de forma apartada a preguntar-li, a esbrinar què ha passat abans de posar-ho en evidència en el gran grup, perquè això pot generar una incomoditat. Llavors, clar, si tenim algú que ha viscut alguna emoció negativa amb molta intensitat i que ho està probablement expressant i visibilitzant, potser posar-la davant de tot el grup li genera encara més angoixa i més incomoditat. Per tant, poder nosaltres ho podem afrontar d'una manera més a part i després plantejar-ho des de aquesta persona ha viscut això, si ella ho vol, però si ella no ho vol exposar-se, nosaltres podem dir creiem que ha passat o en alguns moments he vist algú que sentia que i ho exposem d'alguna manera protegint aquesta persona que està més exposada o més vulnerable en aquell moment. Parlant així amb dinàmiques també, perdona, el que ha dit el Pere, superbé, diguéssim, sempre hem de ser conscients de quin és el nostre grup, diguéssim, si hi ha gent que no vol exposar les seves, pues, els seus... Pues el que deia és que a vegades pues és això, si nosaltres gravem el grup i després ells identifiquen tot el que han vist, bueno, tot el que veuen al vídeo, veuran i realment pues es sentiran identificats en aquell moment de quines són les expressions que han fet o què han arribat a fer, no? I això també està molt bé. Molt bé, gràcies, Roger. I el que estava comentant, no sé si hi ha alguna qüestió més abans de cloure el webinar. No? Ha quedat tot clar? No hi ha cap...
consulta, petició, no? Val, doncs, res, moltíssimes gràcies, Gemma, Pere, Roger. La veritat és que ja ho he comentat abans, però ha estat molt interessant. Ens heu ajudat, no?, a replantejar-nos la competitivitat des d'un punt de vista potser diferent de com ens l'han fet veure durant molt de temps, no? Aquesta idea de lo important és participar, que comentava abans el Pere molt efusivament. Doncs durant molts anys ens ho han transmès així, no? I realment aquesta visió crec que no tothom la tenia clara, perquè no ens ho han ensenyat així mai, no? Sempre ens han ensenyat més aquesta visió negativa de la competitivitat en l'àmbit de l'educació, i la veritat és que molt interessant. Res, moltíssimes gràcies per ser aquí amb nosaltres i participar en aquest cicle de webinars de Xarxanet. A més, dilació. Moltes gràcies, Gemma, Roger, Pere, de nou. Gràcies per ser aquí i que tingueu molt bona tarda i fins a la propera.